Ja. 1.1. Què és el sector terciari? El sector terciari és el sector econòmic que inclou les activitats que, a diferència del que passa en el sector primari i secundari, no produeixen béns materials, sinó que presenten serveis a la població. 1.2. La diversitat del sector terciari. Una de les característiques principals del sector terciari o serveis de la gran diversitat d'activitats que comprèn, entre ells els quals destaquem la sanitat, l'educació, el turisme, el comerç, el transport, la comunicació, la cultura, el lleure, esports, etc. El sector terciari superior o quaternari. Solem dir que el conjunt de les activitats relacionades amb la tècnica i la ciència forma part de l'anomenat sector terciari superior o quaternari. El sector terciari banal. Són els sectors del menjar. Exigeixen poca preparació i solen estar mal remunerades, com ara els serveis domèstics, les feines de neteja i la venda ambulant. 2. El sector terciari al món d'avui. 2.1. Característiques de les activitats del sector terciari. Són molt heterogènies. Són activitats intangibles i immaterials. Són activitats impossibles d'emmagatzemar. Es troben situades prop del consumidor. Tenen un nivell de mecanització relativament baix. Són activitats en expansió arreu del món. Estan repetides de manera desigual. 2.2. Classificació de les activitats terciàries. Hi ha diferents maneres de classificar les activitats terciàries. Els serveis socials agrupen les activitats vinculades a l'administració, l'educació, la sanitat, etc. Els serveis de distribució agrupen les activitats relacionades amb la circulació de persones, de béns i d'informació, com per exemple els transports, les telecomunicacions, el comerç, l'energiós, etc. Serveis a les empreses. La majoria de les empreses encarreguen els seus serveis a unes altres empreses terciàries especialitzades. Serveis al consumidor. Relacionen amb el comerç al detall, l'hoteleria, el lleure, les reparacions i les instal·lacions, els serveis industrials, etc. 2.3. Un servei social bàsic, la sanitat. Tothom té dret a rebre assistència mèdica. Tot i així, aquest és un dret que generalment només poden exercir els habitants dels països més desenvolupats. La sanitat als països pobres. Els països pobres sovint no tenen els serveis sanitaris bàsics i pateixen els estats de malalties transmissibles, infectoses, com el sida, la tuberculosi o la malària. La sanitat als països rics. Els països rics disposen de mitjans científics i tecnològics avançats per combatre certes malalties. En aquests països, però, augmenten les malalties de l'estil de vida. 3.1. Què és el comerç? El comerç consisteix en la compra i venda de mercaderies amb la finalitat de satisfer les necessitats de la població. 3.2. Tipus de comerç. Comerç interior. El comerç interior és el que té lloc dins d'un país. Poden ser de dos tipus. Comerç a l'energiós, dut a terme pels majoristes que compren grans quantitats de mercaderies als productors i venen unes altres a uns altres comerciants o empreses. I el comerç al detall, que es venen directament al públic, com per exemple supermercats, sabateries, forns, etc. El comerç exterior. El comerç exterior és el que es fa d'un país a uns altres. Inclou tantes vendes de productes nacionals o exportacions, com les compres de productes a l'exterior o importacions. 3.3. La balança comercial. La balança comercial és la diferència entre els productes
que un país ven a l'exterior i els compra a uns altres països. La balança comercial pot ser positiva, que és quan el valor de les vendes de productes a l'exterior és superior al valor de les compres que es fan als altres països, i negativa, que les importacions superen a les exportacions. 3.4. La balança dels pagaments. La balança dels pagaments registra tots els intercanvis econòmics d'un país que poden ser excedentària, quan el valor dels ingressos supera a la de les despeses, i deficitària, quan les despeses són més grans que els ingressos. 4.1. The characteristics of current trade. The current commercial activity presents these characteristic features. Move amounts of very different products. To do this, you need a means of transport of a large, low capacity and efficiency. Create a network of world-ready relations. Is an activity together with the transport, concentrated increasingly on a reclusive number of companies. Four, full stop 2. International business exchanges. Since the second half of the 16th century, international trade have experienced spectacular development. Includes space increasingly boards and constantly increases its economic value. 5. Fluxos i blocs comercials. 5.1. Els fluxos comercials. Es considera que els intercanvis comercials produeixen un moviment entre venedors i compradors, comparable a un corrent d'aigua. Fluxos comercials. 5.1.1. Fluxos de matèries primeres. Les matèries primeres són bàsiques en els intercanvis comercials internacionals, perquè els països productors no són sempre grans consumidors de les matèries primeres que extreuen, però són venedors. 5.1.2. Fluxos de productes manufacturats. Els productes elaborats tenen importància cabdal en els fluxos comercials dels països industrialitzats. El 80% dels intercanvis de productes manufacturats es van al món dels països més desenvolupants. 5.1.3. Fluxos de capital. Els fluxos de capital mobilitzen grans quantitats de diners que circulen constantment per tot el món. Amb diners es poden fer préstecs bancaris, intervencions, etc., o comprar i vendre empreses o accions en bossa. 5.2. Els fluxos d'informació. Els fluxos d'informació s'han generalitzat amb l'aparició de les tecnologies de la informació i la comunicació, TIC, que permeten difondre de manera immediata les notícies i el coneixement arreu del món. 6. El transport terrestre. 6.1. El transport. El transport és l'activitat per mitjà de la qual una persona o una mercaderia es trasllada d'un lloc a un altre. El transport aeri, el terrestre i el marítim són els sistemes de transport que permeten aquests desplaçaments. Les funcions del transport actual. El transport compleix moltes funcions, però n'hi ha 3 que destaquen com els més importants. Un d'ells permet el desplaçament quotidià de la població. El segon possibilita el desplaçament en llocs molt allunyats. I el tercer fa possible la distribució de béns i de serveis. 6.3. La revolució dels transports. Els canvis més significats que ha produït el transport han estat els següents.
l'augment de la capacitat de càrrega, la intermodalitat, l'augment de la velocitat, la millora de la infraestructura viària, l'augment de la seguretat, la reducció del preu del transport. 6.4. Les xarxes del transport. L'organització i l'explotació d'un territori necessita bones xarxes de transport, és a dir, un conjunt d'infraestructures per on puguin circular fàcilment els vehicles. Estan formades per eixos o línies que uneixen dos o més punts connectats en forma de malla o xarxa, que s'estén en un territori de manera més o menys densa. 6.5. El transport terrestre. El sistema de transport més utilitzat és el terrestre, que ha anat formant una densa xarxa d'infraestructures per tot el món, encara que no és homogènia. El transport per carretera. La carretera és la infraestructura més utilitzada per transport persones i mercaderies i ha regalat durant molts anys altres formes de desplaçament a causa de la gran mobilitat de vehicles. El transport per ferrocarril. El transport per ferrocarril és òptim per recórrer distàncies mitjanes i llargues, tant per passatgers com per mercaderies. El tren és un mitjà ràpid, segur i econòmic, que permet desplaçar-se amb molta càrrega de productes pesants o voluminosos. 7. Transport aeri i marítim. 7.1. El transport aeri. El transport aeri és el més adequat per al desplaçament de persones a grans distàncies i per al transport de mercaderies lleugeres. Els aeroports exigeixen grans espais perquè el transport aeri sigui eficaç. Des del segle X han atret la instal·lació d'activitats industrials i terciàries al seu voltant. 7.2. El transport marítim. El transport marítim és la manera idònia per desplaçar a molta distància grans quantitats de mercaderies a baix preu. Es completa amb el transport fluvial. Un dels inconvenients del transport marítim és la lentitud, que els darrers anys es va utilitzar a causa dels creixements del turisme de creuers com a viatges de plaer. 8. El turisme. 8.1. El turisme i la seva importància econòmica. El turisme és una de les activitats del sector terciari amb més creixement dels països desenvolupats, fins a mitjans del segle XX. El turisme era pràcticament per les classes benestants, però a partir del 1950 aquesta activitat es va massificar i es va convertir en un veritable boom. L'activitat turística té una gran importància per l'economia d'un país. D'una banda, representa la creació i l'expansió d'empreses i serveis, que, al seu torn, proporcionen nombrosos llocs de treball. 8.2. Els efectes del turisme. El desenvolupament del turisme implica nombrosos canvis per al país receptor. Aquests canvis són diferents, segons si tracta d'un país desenvolupat o d'un país en via de desenvolupament. Efectes positius del turisme. Representa ingressos elevats per al país receptor i potencia l'economia alhora que crea molts llocs de treball. Efectes negatius del turisme. Contribueix a l'augment dels preus, incrementa l'especulació del sòl, enriqueix grans empreses i molts de treballs que crea són la poca qualificació i estan mal remunerats.